La Sara té 9 anys i el seu germà s'està recuperant després d'haver patit un càncer, un diagnòstic que va assumir a la família en un terrabastall d'emocions de la que ella també n'era partícip. Em va dir el meu pare que era un graner, ja vaig dir un graner, no passa res. Però quan em va dir que era una altra cosa, ja vaig tindre una mica de por. No feien ja tantes bromes. La meva mare 9 vegades no estava amb mi i estava més amb ell i tenia una mica de gelos. Es va esforçar perquè, clar, vam parlar amb ella i li van dir que nosaltres necessitaríem una mica d'ajuda per implicar-la, perquè ella també es sentís important. I sí, sí, ens va sorprendre. Tots aquests sentiments que afecten el germà d'un nen amb un procés oncològic són el nucli d'en Joan té cuques a la sang, un llibre on el protagonista, en Miquel, comprèn la malaltia del seu germà gràcies al paper actiu que assumeix dins la nova rutina familiar. És un punt de vista que fins ara no estava reflectit en cap publicació. Un conte on ells, els nens, els germans, es poguessin sentir identificats, de normalitzar aquestes emocions, però per altra banda també que els pares poguessin veure la importància que té de deixar-los de participar en el procés de malaltia, en temps de fer que siguin realment una part activa, perquè el càncer al final és una malaltia familiar, no és una malaltia que afecta només a la persona que l'està patint, sinó que afecta tot l'entorn. Els beneficis de l'autora es destinaran a la FANOC, l'associació que gestiona la Casa dels Xuclis. És un espai on una vintena de famílies poden allotjar-se de manera gratuïta, en un entorn plàcid i en apartaments individuals, un fet que els permet viure el seu dia a dia amb una major tranquil·litat. Tenen una casa fora de casa, no? És una casa que se la fan seva, que tenen intimitat si la volen, però que poden compartir amb altres pares. Mentre el nen, si està fent tractament, està a l'hospital, tenir aquest lloc també els ajuda molt als pares, no? I a la família. Poden estar a prop del nen i poden continuar sent família. Per fomentar el nucli familiar dins la Casa dels Xuclis, els germans hi tenen un paper destacat amb moltes activitats dedicades a ells. Fora de l'horari escolar són els protagonistes d'aquests passadissos, per on ja han passat unes 120 famílies.